A continuació es presentarà l'estudi d'Economia de les Cures i Política Municipal cap a una democratització de la cura a la ciutat de Barcelona. Ara presentarem. Al llarg del dematí, després d'aquesta primera taula, tindrem un espai que ens desdoblarem la jornada en dos, on presentarem diversos estudis vinculats també amb la cura. Per una banda, un estudi sobre models de provisió de cura que ens el presentarà l'IGOP i després dos estudis vinculats a aspectes de salut sobre la provisió de cures a les persones i suport a la llar i impactes en la salut de les persones que cuiden. Després d'aquesta presentació passarem a les taules per eixos, on participaran tant representants dels diferents projectes municipals que tenim ganes també de compartir i explicar-vos, com representants de les diferents entitats de la ciutat que estan treballant algunes de les accions contribuint també en cada un d'aquests eixos. I finalment, comentar també que a l'hora de la pausa comptarem amb una actuació a càrrec d'Art i Part. Us demanarem també que les podeu acompanyar i que pugueu gaudir d'aquest espai. I finalment el comissionat d'Economia Social, Desenvolupament Local i Consum, el senyor Álvaro Porro, tancarà la jornada. En quant a qüestions pràctiques, teniu la carpeta, la regidora ha comentat algun dels elements que trobareu a dintre. Jo sí que volia demanar-vos la vostra col·laboració en dos aspectes. Trobareu, per una banda, un formulari d'avaluació, no cal que m'extengui, però en tot cas incorporar les vostres veus en l'avaluació que fem de la jornada ens semblarà interessant i necessari. Per tant, si podeu dedicar-li uns minuts i abans de marxar deixar-lo a la porta de l'entrada us ho agrairem. I us hem posat un altre full que ens agradaria que servís per identificar experiències que s'estan duent a la ciutat i que també estan contribuint des de diferents àmbits en aquests diferents eixos que estem treballant. Algunes o forces crec que ja les tenim identificades i les coneixem, però sí que ens agradaria, si la jornada servís per encara poder-ne identificar o conèixer alguna més, doncs fantàstic. Per tant, si podeu també explicar les que conegueu, us ho agrairem. També només un apunt sobre el tema del temps. Tenim una jornada apretada, moltes coses per explicar. Això en part és molt bona notícia, no? S'estan fent coses també. Una constatació més que tenim un camí llarg i moltes per fer. Per tant, també és una petita mostra d'això. Què vol dir? Ens ha costat seleccionar molt bé de què podríem parlar avui i en tot cas us hem fet una proposta de poder compartir elements clau dels diferents aspectes que tenim en les diferents taules d'avui. Per tant, els hem demanat a les ponents molta brevetat i que s'ajustin a les demandes que els hem fet, però també us demanaria a les assistents que en el moment dels debats siguem el més concises possibles, que anem a idees claus i això també permetrà poder donar la paraula a més persones. I ja sense més, passem a aquesta primera taula de treball d'avui. La taula de treball és per presentar l'estudi que es va fer entre setembre del 2015 i desembre del 2016. Es va fer en dues parts, com comentava la regidora. Jo no m'extendré en la seva presentació perquè justament tenim aquí les seves autores per presentar-nos-el i per tant m'agradaria passar-los ràpidament la paraula. A la carpeta teniu l'estudi complet, també teniu on veureu que també s'expliquen amb extensió la metodologia, les entrevistes, les entitats i els diferents perfils de persones que han col·laborat, que han estat moltes i molt extens, necessari també, i l'estudi ha estat fonamental, va ser fonamental per treballar la mesura de govern de democratització de la cura que després a la interna, amb una taula molt transversal i amb múltiples àrees de l'Ajuntament, a part de les sessions de contrast i diàleg amb algunes de vosaltres, vam acabar concretant amb aquests eixos i amb aquestes accions que ens semblava que almenys en aquesta primera etapa d'un camí que serà llarg podien contribuir a aquest canvi de paradigma i de model que es proposa.
En la publicació trobareu la presentació extensa de les seves autores. Jo només voldria dir que l'equip d'investigació ha estat integrat per la Sandra Ezquerra i la Elba Mansilla. La Sandra Ezquerra, que és directora de la Càtedra UNESCO de Dones, Desenvolupament i Cultures de la Universitat de Vic, de la Universitat Central de Catalunya, i coordinadora del grup de recerca en societats polítiques i comunitats inclusives de la UVic i de la Universitat Central de Catalunya. La Sandra ha participat des d'aquí en diferents treballs i projectes vinculats amb el tema que ens ocupa. Jo no m'extendré perquè els podeu conèixer i perquè així ja els dono la paraula més aviat. I la Elba Mansilla està a la ciutat, és sòcia de la Ciutat Invisible i també ha participat en un estudi, jo ressaltaria el de Femení Plural, Dones a l'Economia Cooperativa, però també en altres elements de recerca que també aporten la visió, sobretot des de l'àmbit també més econòmic, en aquest canvi de model. Jo sense més els hi passo la paraula, els hem demanat que ens presentin l'estudi en 15 minuts i que després, ja sé que és un repte, però segur que ho aconsegueixen, i que després tinguem 10-15 minuts per si hi ha alguna pregunta o volem compartir algun tema concret. Moltes gràcies. Benvingudes també. Bé, bon dia. Gràcies, Esther, per la presentació i per tot, i gràcies al comissionat i a la regidoria per tenir-nos aquí avui i també per aquest viatge que hem fet amb els darrers 2 anys llargs, que, com ens explicava l'Esther i abans Laura, ens embranquem en aquesta aventura, l'Elba i jo, a l'estiu tardor de 2015, i que ha sigut un temps de construir coses on la cura també ens ha travessat, amb naixements, amb maternitats, amb cures de pares, mares, i que ha sigut un viatge conceptual, analític, polític també, però també personal, de recordatòria, d'estar pensant 2 anys de manera tan intensa amb la cura com ens marca la vida i ens la travessa a tots i a totes. I en aquest sentit, la regidoria i el comissionat com que ens demanen que els ajudem a avançar i els ajudem a reflexionar sobre com establir unes polítiques mestres a la ciutat de Barcelona des d'una perspectiva d'economia de la cura, com abans deia la regidora, la Laura, que fos des d'una perspectiva d'economia de la cura i economia feminista, que no fos una qüestió de serveis socials o de polítiques socials, que fos una cosa més transversal. Això ens genera un primer repte molt important i alhora és molt engrescador perquè ha estat una tasca com una miqueta tenia un punt de reinventar-ho tot, perquè era posar tot, capgirar-ho tot, capgirar les lògiques que marquen les polítiques públiques i que marquen la política de la cura, tirar i partir de l'economia feminista i dels estudis de gènere per poder repensar com s'organitzen les polítiques. Ha sigut molt interessant i alhora ha sigut molt difícil també perquè ha passat per canviar de lògica i canviar el xip de manera constant. I també molt contentes, jo crec, amb tota la feina que ha estat difícil i ha sigut molta feina, però molt contentes de sentir que formàvem part d'un procés amb el que s'està generant una política pública realment pionera, innovadora, que des d'aquí també emplacem i demanem al comissionat i a la regidoria i a l'Ajuntament que segueixin visibilitzant-la, el procés i el resultat, perquè realment és una feina que no s'ha fet, ja no dic a l'estat espanyol, sinó a nivell internacional, i que els ajuntaments també tenen la capacitat d'inspirar altres ajuntaments o altres administracions perquè, repensin les polítiques i la manera de fer a partir de l'experiència pròpia. Amb la qual també reivindicar el caràcter innovador i pioner del procés que s'ha fet i de la mesura, i amb la mirada optimista que això pugui anar molt més enllà de Barcelona i que vagi a altres ciutats i també a altres nivells de l'administració pública. I vam partir d'un lema clàssic del feminisme, que és les dones movem el món, les dones sostenim el món, sobretot del feminisme de la segona onada, però que a més sabem
afortunadament, que ha sigut un lema que també està molt visible en els darrers mesos i que la vaga feminista del 8 de març també el posa sobre la taula de manera molt clara, i a partir d'aquesta premissa que el moviment feminista porta dècades reivindicant, què vol dir això de que la cura està al centre però també a la base del conjunt del sistema socioeconòmic, què vol dir, com es tradueix a nivell de la vida quotidiana de les persones i com es tradueix a l'hora de generar polítiques públiques que reverteixin o que reconeguin, diguem, aquesta importància de la cura per la vida de les persones, per la generació de benestar, però també pel sistema socioeconòmic. I també, jo crec que això ho teníem clar, però que amb el procés de recerca també va anar quedant més clar. Després l'Elba ens explicarà una mica més, de manera breu, però més del procés de recerca, com el projecte també s'acaba convertint en un homenatge a les persones que estan de manera quotidiana proporcionant cura, sigui intensiva o no, però moltes d'elles ho fan de manera intensiva, la majoria dones, moltes amb ingressos molt baixos per moltes raons, però que tenen a veure en quin paper juga la cura amb l'economia, i que són fonamentals per a aquesta provisió de benestar i per a aquesta sostenibilitat de la vida, però que es troben en situacions de vulnerabilitat econòmica, però també com aquesta cura té impactes negatius en la seva pròpia salut, amb el seu propi benestar, amb la seva autonomia econòmica, però fins i tot amb la capacitat de desenvolupar projectes de vida. La nostra societat està plena de persones que estan renunciant a projectes propis de vida perquè són les cuidadores principals d'una altra persona. I en aquest sentit, la nostra feina i el nostre estudi és un homenatge a totes aquestes persones, i també per treure a la llum, diguem, la feina que fan de manera quotidiana. Dir-vos molt ràpidament, i això, moltes de vosaltres ja ho hem anat parlant, diguem, amb els 2 darrers anys, perquè hem tingut moltes trobades informals i reflexions compartides, però que un dels resultats de l'estudi és llançar 4 eixos estratègics de democratització de la cura. Plantegem el concepte de democratitzar la cura, em semblava que donava molt de joc, que capturava molt, diguem, l'esperit de com volíem treballar aquesta economia de les cures, i organitzem aquesta democratització de la cura entorn a 2 eixos estratègics, diguem, centrals i 2 de transversals, que us explico molt breument, però que en parlarem molt i que ja portem temps parlant, i que de fet la jornada està organitzada entorn a aquests eixos. El primer és el reconeixement de la centralitat social de la cura, reivindicar, o sigui, treure la cura d'aquesta invisibilitat i posar-la al centre, i això es tradueix des d'una perspectiva més d'una valorització més simbòlica i social. No entraré gaire en detall, perquè ho teniu aquí, ho teniu a la mesura, que estan molt ben explicades els eixos, però com generar altres imaginaris i discursos on la cura no és una base invisible, sinó que és un component fonamental de la nostra societat, i també com reivindicar que aquesta cura ha de ser socialment sostenible. Reconèixer que estem proveint cura a costa dels drets d'altres persones, siguin drets laborals, siguin drets a la salut, siguin drets socials, i com es pot generar un sistema de cura que no va en detriment dels drets d'altres persones, diguem, que no és generar benestar a costa de generar explotació o de generar malaltia o de generar pobresa de temps, per exemple. Després hi ha un segon eix que és molt important i que amb la mesura acaba tenint una centralitat molt important a nivell d'actuacions, que és com socialitzem la cura, com fem que altres actors socials en siguin responsables. Les diagnosis que fem de cura, la nostra constata, però n'hi ha moltes, no diem res de nou en aquest sentit, només ho analitzem a Barcelona, és que la família està sobrecarregada de tasques i de responsabilitats de cura, i això té uns efectes negatius, i en aquest sentit plantegem la cura s'ha de socialitzar i la seva responsabilitat cap a les institucions públiques, cap a l'àmbit comunitari, cap al sector privat, amb ànim i sense ànim de lucre, i això no vol dir que la família deixi de ser cuidadora, simplement que no pot ser l'única i no pot ser la cuidadora esgotada amb totes les conseqüències i desigualtats que això genera. Després tenim un tercer eix que li hem dit que jo crec que a vegades no s'entén gaire, ens vam posar una mica, no sé si poètiques o què, però hem dit reducció de la maldivisió social del treball des d'una perspectiva interseccional, i aquí reconèixer que la cura està travessada per múltiples desigualtats socials, desigualtats de gènere, desigualtats de classe, desigualtats racials, i que si no fos per aquestes opressions i desigualtats aquesta cura no seria possible, i com treballem aquests 2 eixos previs sempre abordant des d'una perspectiva d'atacar aquestes desigualtats.
I un quart eix que li hem dit d'empoderament i té com diferents dimensions, però sí que ens hem trobat en moltes experiències que el que està fent és des d'ajudar la gent, a les persones cuidadores, a adonar-se que les tasques que fan, malgrat que la societat no les valora, són fonamentals, i en aquest sentit un empoderament més individual d'adonar-se que són peces claus del sistema i reivindicar aquesta trajectòria de cuidadores. Des d'altres espais i iniciatives on la gent es troba i comparteix neguits, comparteix experiències, comparteix coneixement pràctic sobre la cura i també es troben i també es reforcen i s'acompanyen. I després altres experiències, que avui en tenim algunes aquí, com per exemple les companyes de Sindillar, que estan treballant de manera col·lectiva, un empoderament col·lectiu, per generar un canvi sistèmic de l'organització social de la cura, des d'una perspectiva més de transformació, més estructural. I llavors, com també des de la política municipal es pot treballar una reorganització social de la cura sense perdre de vista que les persones que la duen a terme acompanyem aquesta perspectiva d'empoderament. I ara l'Elba us explicarà una mica què és el que hem fet i com ho hem fet, tot i que ho teniu aquí, però us farà com un petit marc. Sí, doncs bon dia a totes i tots. Tal com us han comentat, aquest informe es va desenvolupar en dues fases. La primera compresa entre els mesos d'octubre i desembre del 2015, on ens vam centrar més en recollir el testimoni de projectes de titularitat diversa a partir de 10 entrevistes, i la segona part, que ens semblava que era també fonamental tant per part de treballadores, professionals i no professionals i persones receptores de serveis de cura, que la vam desenvolupar entre el juliol i el novembre de 2016. El treball que teniu aquí es tracta d'una diagnosi eminentment qualitativa, on hem fet servir també fonts secundàries d'informes, bibliografia i dades oficials vinculades a la temàtica, però li hem volgut donar un pes i molt de protagonisme a aquestes 22 entrevistes que comentàvem, 10 amb equips tècnics i professionals de projectes de titularitat pública, privada, AMI, sense afany de lucre i comunitària, que despleguen activitats diverses en relació a l'economia de les cures de la ciutat, i 12 amb persones receptores i proveïdores de cura, tal com comentàvem, tant professionals com no professionals. A l'hora de dissenyar aquesta mostra vam intentar incorporar aquesta diversitat de perfils, de professionals, cuidadores principals no professionals, usuàries i receptores de serveis públics privats i espais comunitaris de cura, que volíem, i una de les coses que vam identificar és que la complexitat d'aquestes relacions, que moltes de les persones que treballen professionalment com a cuidadores també tenen un paper de cuidadora no professional dintre de les seves famílies. A vegades anàvem a entrevistar alguna persona que era usuària de serveis i acaba fent-nos un relat de com cuidava a la seva parella. Eren com uns rols, sobretot en el cas de les dones, molt complexos, molt intercanviables, eren com uns perfils molt líquids, i també això ens semblava que recollia molt aquesta complexitat del que la cura implica. En l'elaboració del mostreig de projectes i testimonis també hem volgut recollir també la singularitat d'experiències, sobretot en relació, per exemple, amb la diversitat familiar i amb les diversitats d'unitats de convivència, perquè moltes vegades les polítiques es dissenyen orientades a un model molt determinat de famílies, i realitats com, per exemple, la monoparentalitat o les convivències entre germanes, aquest tipus de convivències que no estan recollides com a formes de convivència o com relacions que generen drets de cura, queden molt poc recollides en aquests relats, i ens semblava que també era molt important fer una aproximació que recollís aquesta diversitat. El lloc d'origen també ha sigut un eix, tot i que ha sigut potser un dels eixos dels testimonis més difícils de trobar, i també pensàvem que era molt important recollir les necessitats específiques
de cura en relació a la discapacitat física i intel·lectual, de malalties potser més generalitzades com el Parkinson i l'Alzheimer i el càncer, però també amb malalties que no estan tan recercades o que no afecten a tantes persones, que moltes vegades no hi ha tants recursos públics i comunitaris adreçats per a aquestes persones. La singularitat ha sigut també una de les voluntats que hem volgut recollir a la mostra. Una altra de les qüestions que hem volgut tenir en compte és el principi de territorialitat, aproximant-nos a projectes de dimensió i escala ciutat, però també tenint molt en compte la dimensió dels barris i dels districtes de la ciutat de Barcelona, perquè pensem que és una de les principals riqueses d'aquesta dimensió microrelacional que es produeix al territori, i en aquest sentit hem abastat 11 barris diferents pertanyent a 8 dels 10 districtes de la ciutat. En definitiva, les característiques del mostreig han volgut recollir aquesta diversitat d'experiències i dels diferents territoris, també per recollir la diversitat de realitats i situacions a la ciutat i també per reconèixer el protagonisme social i comunitari en el tema de l'economia de les cures i les diferències que poden produir-se entre uns barris més articulats i uns altres. Com us comentàvem, a part que ha sigut una experiència que ens ha posat una mica un mirall davant i ens ha estar pensant en les cures constantment, moltes vegades et fa viure les coses amb una intensitat que les que feu recerca qualitativa ho sabreu perfectament a què ens referim, et posa molt en crisi moltes coses. El que ens ha fet també, com les dificultats que hem hagut d'encarar, han sigut també que la duresa del dia a dia de les persones que cuiden i reben cures. Hem hagut d'enfrontar-nos amb situacions de fragilitat i vulnerabilitat de les persones entrevistades, en què moltes vegades les situacions de problemes de salut, de falta de memòria o desconfiança arrel de l'aïllament social ens han fet que aquestes persones fossin molt inaccessibles. En particular, les dones més grans de 90 anys que viuen soles i les famílies monomarentals i d'origen divers usuàries de serveis públics han sigut especialment difícils de contactar. La pobresa del temps de les persones cuidadores també ha sigut un factor limitant i sobretot perquè els havíem de demanar 2 hores del seu temps per poder-los dedicar a fer una recerca i en aquest sentit els agraïm molt que ens hagin obert en molts casos les portes de casa seva. Hi ha potser un dels buits que caracteritzen aquest mostreig i que per lo que vèiem ara amb el programa també són les grans absents del programa d'avui, serien la gent jove i la gent adulta amb diversitat funcional. Pensem que són 2 dels col·lectius que hem d'intentar incorporar a les anàlisis que fem en matèria de cures perquè és una veu que falta i que si no problematitzem de manera fraternal continuarem no incloent-les en aquest relat de cures que fem. I finalment, perquè em queda un minut, la recerca ha tingut voluntat de procés, com s'ha comentat, hem volgut transversalitzar i traslladar els eixos no només a part dels departaments de l'Ajuntament i els diferents programes per intentar transversalitzar aquesta mirada amb el que comentava la Laura de programes que ja es desenvolupàvem, intentar donar-los una nova mirada, però també volíem d'alguna manera incorporar generar un espai de trobada entre activistes, entre recercadores, entre treballadores, entre equips tècnics per debatre, per compartir, per revisar, una mica per validar les propostes que nosaltres fèiem i contrastar-les amb la realitat del dia a dia. En aquest sentit, agraïm a totes les persones el seu compromís, la seva motivació i el bagatge i les aportacions que han enriquit enormement la nostra feina i també a l'equip d'edicions de dossiers del temps per la paciència, pel carinyo i per la cura que han dedicat també en la qualitat del treball que publiquem. Moltes gràcies. Sandra i Elba, l'estudi dona per molt i entenc que heu fet un esforç gran per anar a idees claus. És per això que també ens va semblar necessari i interessant poder-lo publicar. Avui us anem avançat a l'edició en català, però també la tindrem en castellà i esperem que això també
serveixi per totes aquestes reflexions i contribucions també al marc que ha fet, que es pugui compartir i que puguin arribar a quanta més gent millor per també ajudar a donar aquest marc que ens pot ajudar a avançar. Tenim 3-4 minuts per un parell de preguntes, si algú vol comentar o preguntar alguna cosa. Alguna paraula? Bueno, doncs aleshores, com que no sé si ens acompanyaran una estona més o no, si hi ha alguna cosa també podeu aprofitar els espais per acostar. Ens quedarem per aquí, així que si sou vergonyoses podem parlar off the record. Tenim 5 minuts? Una pregunta, va. Anna. Bon dia. Nosaltres ens coneixem, però jo volia agrair ja a nivell personal tota l'aportació que ha significat aquest estudi vostre. També us veig emocionades, cosa que també és bonic a l'hora de presentar l'estudi, perquè implica que ha tocat molt aquest tema. Entenc que a nivell de fer el que està explicant abans la Sandra, tot això, parlar de les cures, les que portem temps des de la militància, els estudis, el treball, és un tema que tu deies, ha capgirat molt les polítiques públiques, però sobretot a nosaltres mateixes ens travessa d'una manera brutal. I això volia compartir que també m'emocionava veure's a vosaltres emocionades i també volia donar-vos les gràcies, bàsicament. De fet, aquest informe també ens ha fet amigues a la Sandra i a mi, que també ha sigut un viatge com una road movie una mica, com sus altibajos. I sobretot moltes vegades en molts sentits ha sigut com obrir una porta i obrir una porta col·lectiva a qüestions que també tenen com una relació molt íntima amb el dia a dia de la cura dels nostres pares, per exemple, i de tenir fills. I això jo crec que també esperem haver sabut reflectir aquesta intensitat en el recull dels testimonis, perquè realment han sigut qüestions que quan estaves transcrivint-les i quan tot era important també, com per deixar-ho fora, ja ha sigut com algú com molt... S'han sortit unes quantes canes també a partir d'això. Hola, buenas. Me ha llamado la atención que dijerais que es una iniciativa pionera y que no hay otras ciudades en Europa o así que están... Bueno, a mí desde el principio las dos cosas, la democratización y que dependiera de economía, la propuesta desde el principio dije, ¡buah! ¿A quién se le ha ocurrido esto que es magnífico? Y me ha llamado la atención y si tenéis alguna pista de si hay por ahí, por el mundo, gente que se está interesando o así, pues nada, decirnos dos cositas y así estamos atentos a lo que va pasando. A ver, cuando digo que es pionera, evidentemente que hay países que están haciendo cosas muy interesantes sobre cuidados, ¿no? Y el Estado español no es capdavanter para entendre'ns, ¿eh? Vull dir que hay gente que está haciendo las cosas que aprendemos mucho de ellos. Yo me refería a conceptualizar una política pública de cuidados en torno a la economía, que es lo que tú estabas diciendo ahora, ¿no? Y yo creo, y a eso me refiero que sí que es pionero porque es una cuestión de... Sí, és veritat, m'he passat, sí. És pionera des d'una perspectiva de valoritzar la cura des de la política pública, però també com la conceptualitzes des d'on la treballes, no? Jo per això, abans de la presentació, feia un emplaçament al comissionat i a la regidoria, i això ho hem parlat amb la Marta l'altre dia que ens vam veure, ostres, com visibilitzem aquesta feina, i això ho dic com a acadèmica però també com a activista, com el que deia l'Anna, del creuament de diferents rols, precisament perquè pugui tenir un cert efecte dominó a l'hora de dir, moltes vegades, aquesta ciutat està fent això, doncs per què no mirem d'inspirar-nos? Jo crec que aquesta mesura i aquesta feina té recorregut per fer en clau de visibilitat externa. Potser ara que s'han publicat els materials és més fàcil fer aquesta visibilització, però per respondre't amb una qüestió molt concreta, acabo de tornar als Estats Units,
vaig estar a Nova York. A Nova York han obert una oficina de cura, han format un equip per tractar, el que passa que allà és cura remunerada i està molt centrat en drets laborals, que clar, també a diferents països els ajuntaments tenen diferents competències, no? Vull dir, el que pot fer un ajuntament als Estats Units no és el mateix que el que pot fer un ajuntament a un altre país, no? Però demanant-nos que els hi enviem en anglès la mesura de govern i demanant diàlegs perquè diferents ciutats puguin aprendre. Però et poso l'exemple de Nova York com un exemple en què s'ha obert una àrea de cura i ens estan treballant temes de cura remunerada des de l'administració municipal. I un altre cas així més pròxim és als pobles que hi ha a l'aldea d'Hernani, que tenen una mancomunió de serveis d'ajuda domiciliària. També encara estan en una fase molt... De fet, volen fer un estudi previ de diagnosi també, perquè, evidentment, les necessitats d'una societat com la guipuscoana, que té una realitat més rural que no pas les característiques dels serveis de la ciutat de Barcelona, i també tota la qüestió competencial i pressupostària diferencial entre Catalunya i el País Basc, estan una mica en fase embrionària, però també estan una mica... En aquest cas sí que hem tingut un diàleg i estan esperant la traducció al castellà també per encetar un procés de les mateixes característiques. I a nivell d'estat també, de diferents àmbits, ajuntaments o fins i tot de societat civil que han generat espais també de reflexió, doncs sí que ens van arribant demandes i atenem sempre que podem per anar a explicar la mesura de govern i com estem treballant-ho. Alguna pregunta més? Perquè si no ara sí que tancaríem i passaríem a la següent taula. Doncs moltíssimes gràcies una altra vegada, no només per ser avui aquí, sinó per tot el que heu explicat i tot el que hi ha al darrere, i seguirem treballant i compartint. Moltes gràcies. A vosaltres.